Renfe destinarà 250.000 euros a la millora de la il·luminació de l'estació del nord de Terrassa. La inversió forma part d'un paquet de més de 2,8 milions d'euros per a la millora de diverses estacions de la xarxa de Rodalies de Catalunya. Es tracta del finançament en obres auxiliars que es desenvoluparan entre el 2024 i el 2026. Dins del pla d'execució, es preveu actuar en el condicionament de les cobertes dels edificis de viatgers en algunes estacions, l'adequació dels aparcaments, la millora de la il·luminació de les andanes i dels quadres elèctrics. Renfe licitarà un acord marc per la realització de les obres que començaran previsiblement durant la propera primavera. El total d'inversió es repartirà en diverses anualitats, 550.000 euros aquest 2024, 1,3 milions el 2025 i gairebé 1 milió el 26. Les estacions on es faran les actuacions són les de Montcada Bifurcació, Vic, Mataró, Mollet Sant Fost, Blanes, Arenys de Mar i Terrassa Centre.